amants de la música. És per a nosaltres una gran alegria donar-vos la benvinguda al Festival Fi de Curs de l'Escola Musical Pasqual Pérez Xoví i el Centre d'Ensenyances Professionals de Música d'Alginet. Aquest concert és molt més que una mostra del treball realitzat al llarg de l'any. És el resultat de moltes hores d'estudi, d'esforç, de superació personal i, sobretot, de l'amor que els nostres alumnes senten per la música. Avui celebrem tot allò que han après, compartint amb vosaltres el fruit d'un curs ple de notes, emocions i experiències. Per aquesta ocasió tan especial hem preparat un recorregut musical a través de les cançons de dos noms imprescindibles de la música popular del segle XX, The Beatles i ABBA. Tot i proveir de països i èpoques diferents, els dos grups comparteixen una característica excepcional. Les seves cançons han sigut capaces de travessar generacions, emocionar milions de persones i convertir-se en part de la banda sonora de les nostres vides. Les seves melodies continuen sonant a la mateixa força avui que quan van ser creades. Aquesta vesprada escoltarem versions interpretades pels diferents departaments del nostre centre. Un viatge que es portarà des de les melodies més tendres fins als grans himnes que han fet cantar i ballar a persones de tot el món. Començarem aquest recorregut amb els músics més joves de la nostra escola. L'aula de sensibilització musical 1 i 2 i iniciació pràctica instrumental, amb la peça Obladi Oblada. Ja els tenim així, un aplaudiment per a ells.
Ramón, ¿Laia se lo nota ahí todo el rato, todo el rato? Así lo que comentaba. Va ser la dia... Començarem amb una de les cançons més alegres i optimistes dels Beatles. Publicava l'any 1968. Obladí Obladà ens conta una història quotidiana plena de felicitat i ens recorda la importància de gaudir de les coses senzilles de la vida. She
Estava fent d'espai perquè ningú s'hi trencara. Papa, serà un puesto. Els alumnes de l'aula de piano ens interpretaran Michelle. Michelle és una de les balades més delicades dels Beatles i destaca per la seva melodia elegant i per la incorporació de frases en francès que li aporten un aire romàntic i sofisticat.
L'alumnat de l'aula de guitarra ens deleitarà amb Yellow Submarine. Aquesta cançó tan divertida va ser publicada en 1966 i es va convertir ràpidament en un himne per a diverses generacions. La seva lletra imaginativa i el seu ritme desenfadat ens conviden a viatjar a bord d'un submarí groc molt especial. Ells ens deleitaran amb l'actuació de la cançó Waterloo, la cançó amb la que va aconseguir la victòria al Festival d'Eurovisió de 1974 i va iniciar amb aquesta una carrera internacional extraordinària. És una peça plena d'alegria i d'energia que continua sent una de les més representatives del grup. ¡Eh!
L'obra de clarinet interpretarà Super Trooper. Aquesta cançó pren el nom dels focus que s'utilitzen als grans espectacles. I aquesta cançó, amb la seva característica elegància pop, ABBA ens parla a través d'ella de la il·lusió de retrobar-se amb les persones que estimem després d'un llarg viatge.
seguim avançant en aquest homenatge a ABBA i als Beatles amb un instrument de so brillant i lleuger, capaç de dibuixar melodies plenes de frescor. A continuació tindrem a l'aula de flauta. L'aula de flauta interpretarà Mamma Mia, que com bé sabeu és una de les cançons més exitoses d'ABBA. I la seva melodia, alegre i enganxosa, l'ha convertida en una de les favorites del públic i en una peça imprescindible del repertori del grup suec. I després d'aquest moment de calma i reflexió, continuem amb una cançó que va néixer de la inspiració d'un dels membres més destacats dels Beatles, de la mà de l'aula de saxofó.
L'aula de saxofó interpretarà Imagine, composta per John Lennon el 1971. Imagine és una de les cançons més influents del segle XX i el seu missatge de pau, convivència i esperança continua sent plenament vigent avui en dia. Donarem pas ara als instruments de corda fregada, que com bé sabeu són protagonistes de moltes de les pàgines més emotives de la història de la música. A continuació, l'aula de violins.
Bueno, canto no, pero cantar realmente claro. No, cantar a Camarón, claro, abro, yo qué sé, lo que voy. L'aula de violí ens interpretarà Money, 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 una cançó ben coneguda d'ABBA publicada el 1976, que combina una melodia molt característica amb una història que parla dels somnis i les dificultats econòmiques de la vida quotidiana. Una peça que s'ha convertit en tot un clàssic del pop. Mira una como tocando el violín. Ay, sí, mira.
L'aula de trompeta ens interpretarà Dancing Queen, que és considerada una de les cançons més populars d'ABBA. I Dancing Queen, com bé saben, és un autèntic himne festiu. El seu ritme contagiós i la seva melodia brillant continuen omplint les pistes de ball de tot el món.
tracta de Hey Jude, que va ser escrita per oferir consol i ànim en moments difícils. El seu missatge positiu i el seu conegut final participatiu l'han convertida en una de les peces més estimades dels Beatles.
ens oferiran Gimme, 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 que amb una introducció inconfundible i amb una gran força rítmica, aquesta cançó d'ABBA és una de les més conegudes del repertori del grup i és una obra plena d'energia que continua sonant actual dècades després de la seva publicació. Sí, está mosquito. Esta, mira cómo es nada mosquito. No, que caerás. No. ¿Qué?
Anak santri mana? Anak santri. Hola, es un restaurante. ¿Dónde está la plaza? Ah, no va. Ja, hier staat Kamala. Maria, no entiende dos. Ik wil niet je wentje. Je wieltje. I ara de la mà d'este numerós grup d'alumnes escoltarem Chiquitita per a tancar el nostre recorregut musical d'avui. És una de les balades més emotives d'ABBA i conté un missatge de suport, amistat i esperança, ja que aquesta cançó ens recorda la importància d'acompanyar-nos els uns als altres en els moments més difícils.
I així arribem al final del nostre festival de fi de curs.